Amb el micròfon així semblo la reportera de no sé què, però ja em perdonareu perquè la imatge serà aquesta durant tot el vídeo. Com va, família? El curs comença i més val que el comencem ben informats. Concretament sóc aquí? Bé, som aquí, no només hi sóc jo. Hola. Perquè conegueu com funcionen els drets lingüístics de la URB. Vaja, quines llengües podem fer servir, quan les podem fer servir, etc, etc, etc. I hi ha tralla, així que prepareu-vos. El primer dret lingüístic que hem de conèixer és el dret de transparència. Perquè aquí som molt transparents, s'ha de saber tot. Dret de transparència vol dir, bàsicament, que abans de matricular-nos en una assignatura, hem de poder saber en quina llengua s'impartirà aquella assignatura. I això no ho busquem? Doncs senzillament heu de seguir aquests passos. Bé, senzillament no sé si és la paraula més adequada, perquè senzill, senzill no ho és. Però si em seguiu arribareu a bon port. Us dono la meva paraula. 1. Entreu al web de la URB, urb.cat. 2. Cliqueu a dreceres. 3. D'aquest desplegable entreu a matrícula. 4. Trieu el que us interessi a vosaltres. Per exemple, hi entraré a graus. 5. Aquí a la dreta entreu a consulta horaris, guies docents, professorat. 6. Consulteu les assignatures, els horaris i el professorat. 7. Seleccioneu el curs acadèmic. Entenem que enguany serà 2022-2023. 8. Trieu l'escola o facultat on es fa el vostre grau o el vostre màster o el vostre el que vulgueu estudiar. I entraré aquí, a Escola Tècnica Superior d'Arquitectura. I entro a grau en Arquitectura. 9. Cliquem damunt de l'assignatura de la qual volem saber cosetes. Cosetes com ara en quina llengua s'impartirà. A veure, dibuix arquitectònic. I clico i se m'obre aquesta pestanya. Aleshores arribem al pas 10. Cliquem aquí on hi posa veure guia docent. I ja ho tenim! Llengua d'impartició, català. Ja estaria. Sé que és un recorregut prou llarg, però amb paciència s'hi arriba. Dit això, un altre dret lingüístic fonamental és el dret de seguretat. De seguretat que se'ns compleixi el dret de transparència. És a dir, si es diu que l'assignatura serà en català, el professor ha de fer les classes en català i ha de lliurar els enunciats dels exercicis i dels exàmens en català. Tot en català. Si aquest dret no se us respecta, o sigui, si el professor que ha de parlar en català no hi parla, podeu queixar-vos a la bústia de Comissió de Política Lingüística, de forma completament anònima. Perquè, a veure, està molt bé fer tuits molt enfadats i tal, però si voleu comunicar una injustícia, per Twitter no aconseguireu res. No, s'ha de fer servir aquesta bústia, que per això la tenim. Com s'accedeix a aquesta bústia ho explicarem en propers vídeos, així que estigueu atents.